Aprofitem per presentar-vos i per deixar-vos tastar una prova que vam fer esta verema. És un vi ancestral, un escumós, elaborat amb el mètode ancestral, per a que vagi depositant tots els baixos aquí baix. I aquí us presentem, us deixem tastar el que potser serà en un futur un vi nou de la nostra gamma, un vi escumós. Vale. Trobes bé, vell? Ja et veig. De moment sí. Bé. Benvinguts a l'Hospital Terra Nostra. Aquí teniu la recepteta. Gràcies. 60 minuts. Hospital Terra Nostra, benvinguts a l'Hospital Terra Nostra. Hola. Hola. Us agraeixo sempre, perquè sempre responeu, perquè sempre veniu quan organitzem coses, i als que sou de fora i feu quilòmetres, us ho agraeixo el doble, no? Perquè vingueu a conèixer-nos. El que us deia, com us havíem d'imaginar que això es convertiria en un teatre? Des de l'associació Celles Singulars se'ns va proposar i nosaltres pensem que se te converteixi el celler en un teatre com és avui és una experiència molt xula i aportar la cultura als pobles és una oportunitat que no podíem deixar perdre. Home, ja està. Som un poble de cultura, Vinebre és un poble de cultura, tenim un premi narrativa ja fa més de 30 anys, ara per Sant Jordi es va celebrar un premi de poesia, vull dir, és un poble de cultura, però potser no d'esta cultura de teatre, fan excursions al Liceu, vull dir, sí que s'aposta per la cultura, però, bueno, per què no ficar un teatre dins el celler?